això, senyor, que heu enviat el missatger? Us calia. N'he gosat servir-me d'un criat meu. Claudina, he de pagar d'una manera o altra els serveis que m'has prestat. No cal, senyor, no cal, no us inquimareu pas. I si us presto serveis, és perquè vos ho mereixeu i perquè jo us porto voluntat. I jo ho agraeixo molt. Ja que ens hem de casar, m'ho donaràs i ho guardarem el que jo tinc. I digues, Claudina, ja has donat la meva carta a la teva mestressa? Sí, ja hi respondrà. Sí, però no hi hauria manera de poder-hi parlar abans? Sí. Veniu amb mi i jo faré per manera que pugueu parlar amb ella. Sí, però ja ho consentirà ella. No hi ha perill de res. No hi ha por de res. El seu marit no és a casa. A més, no és pas d'ell de qui cal que ens preocupem, sinó del seu. I de la seva mare! I mentre ells no estiguin coneguts com d'ella, no hi ha por de res. Ho deixo a les teves mans. Collons! Quina dona que tindré! Que astúcia per vendre! Aquest és aquell. Déu faci que el pugui convèncer de venir a declarar davant del seu pare i de la seva mare les coses que aquests no volen creure. Hola, senyor Xerraire! Que els podia recomanar que calléssiu ja. I tant que m'ho vol prometre. De manera que no se'ls pot dir res en secret. I tot seguit ho aneu a esbombar. Jo? Sí! No heu anat a dir tot el marit. Vos teniu la culpa que hi hagi en renou. M'agrada saber que sou en llengua llarga. Això m'ensenyarà a no dir-vos mai més res. Escolta'm, amic meu, Si no haguéssiu xerrat, ara us contaria tot el que està passant. Però per càstig no en sabreu res. i què és el que està passant ara? Res. Heu enraonat massa. Prou d'aquestes llaminaures. Per dentetes que us facin, no en tastareu més. Atura't, home! No! Només em vull dir una cosa! No! Sembla que m'ho veu treure alguna cosa del pal. Res d'això. Us veig venir, no sóc tan totxo. És una altra cosa, escolta'm! No hi ha res a fer. Doncs, ara voldríeu que us contés que el senyor Escompte ha donat diners a Claudina i aquesta l'ha fet entrar a casa de la seva mestressa. Però no sóc tan ximple! Home! No! Et donaré un! Amb aquest any se n'ha pogut posar en pràctica la idea que tenia. Però la notícia que se li acaba d'escapar farà el mateix efecte. Si el calant és a casa, jo tindré tota la raó davant del pare i de la mare de la meva dona, i així els convenceré del desvergonyiment de la seva filla. Mal és que no sé com fer-ho per aprofitar-me d'aquest avís. Si entro a casa faré fugir el Bergant, i encara que jo mateix vegi quelcom del meu deshonor, no seré cregut per més que ho juri i em diran que somio. Si per altra banda vaig a cercar el sogre i a la sogra sense tenir la seguretat de trobar a casa el lladre, passarà el mateix i es produiran els mateixos inconvenients. No podria, sense fer soroll, anar a veure si el brètol hi és encara. Déu del cel! No n'he de dubtar més! L'acabo de veure pel forat del pany. La sort em proporciona el mitjà per poder-lo atrapar. Oh, i perquè tot vagi com una seda, aquí venen els jutges que necessitava. En fi, abans no m'heu volgut creure i la vostra filla ha guanyat la partida. Doncs ara ja tinc manera de fer-vos veure com ell em tracta. Gràcies a Déu, la meva desordre és tan palesa que ja no podreu dubtar.
I ara, gendre, encara dieu el mateix. Sí, encara dic el mateix. I mai he tingut tants motius com ara, per dir-ho. Ai, encara ens veniu a inflar el cap amb això. Sí, senyora, sí, el meu nom a l'infondre amb el guarneixen. No esteu cansat d'importunar-nos així? No, allò que em cansa és que em prenguin per ximple. Deixeu-vos estar de cabòries. Ves quines coses de dir i de pensar. Allò que voldria poder-me desempallegar és d'una dona que em deshonra. Valga'm Déu, apreneu a enraonar més gendre. Molt tot compte l'enraonar i cerqueu paraules menys ofensives de les que dieu. Marxant que perd no pot riure. Recordeu-vos que us heu casat amb una senyora. Jo que me'n recordo i m'has dit tot que me n'hauré de recordar. Doncs ja que us en recordeu, penseu de parlar d'ella amb més respecte. Comenci ella per tractar-me més d'honestedat. I doncs què? Potser es pensa que perquè és una senyora ja té la llibertat per fer de millor que li plagui. I jo què? Callant no és això? I ara, què en podeu dir encara? I que no heu vist aquest matí com ha negat que conegués la persona de qui parlàveu? Sí, però què diríeu ara si us fes veure que el lladre és amb ella? Amb ella? Sí, amb ella i a casa meva. A casa vostra? Sí, a casa meva mateix. Si és així, ens posarem en contra d'ella i a favor vostre. Sí, l'honor de la nostra família està per damunt de tot. I si el que dieu és cert, repudiarem la nostra filla i l'abandonarem a la vostra còlera. Només heu de fer que seguir-me. Aneu amb compte, que no us enganyéssiu. No feu pas com l'altra vegada. Déu meu, ara ho veureu. Adéu-siau, tinc por que us sorprenguin aquí. He de prendre precaucions. Ai, prometeu-me que aquesta nit us podré parlar. I faré tot el que pugui. Apropeu-vos a poc per darrere i procureu de no ser vistos. Oh, senyora, tot és perdut. El vostre pare i la vostra mare són aquí, acompanyats del vostre marit. I ara què farem? Dissimuleu tots dos i deixeu-me fer. On s'és vist? Poseu presentar-vos a casa meva després de tot el que ha passat? És així com dissimuleu els vostres sentiments? Venen a dir-me que esteu enamorat de mi i que teniu el propòsit de fer-me l'amor. Jo us manifesto el disgust que això em produeix. I us ho dic a vos mateix, davant de tothom. Vos negueu que tot allò sigui veritat i em doneu paraula que no teniu cap intent d'ofendre'm. Així tot, el mateix dia teniu la gosadia de venir a casa meva, de dir-me que m'estimeu i de contar-me 1000 històries perquè jo respongui a les vostres extravagàncies. Com si jo fos una dona capaç de violar mai la fe jurada d'un marit o capaç d'allunyar-me mai de la virtut que els meus pares m'han ensenyat. Si el meu pare ho sabés, ell sí que us ensenyaria a realitzar projectes com aquest. Una dona honrada no li agrada fer soroll. I vull demostrar-vos que, amb tot i ser dona, tinc prou valor per menjar-me per la meva pròpia mà de les ofenses com m'ha fet. L'acte que heu fet no és propi d'un gentilhome. Per tant, no us tractaré com a gentilhome, no! Però que por! Senyora, més por! Encara us queda alguna cosa al cor? Digueu, us aniré contestant així! Ara sabeu el que us faceríeu! Pare, éreu aquí, vos? Sí, filla meva. I estic veient que pel seny i pel valor mostra ser un digne plançó de la casa del Sotenville. Vine, apropa't, que vull abraçar. Ai, abraça'm a mi també, filla. Ai, estic plorant d'alegria. I per les coses que acabo de dir, veig ben bé que ets filla meva. Que en deveu d'estar de content, oi, gendre? Era molt just que us preocupéssiu. Però ja veieu, les vostres sospites s'han reduït a no res. Això mateix dic jo. Ara sí que deveu ésser l'home més venturós de la terra. I és clar que sí. D'això se'n diu una dona. Massa sort que teniu d'haver-la pogut veure. Hauríeu de besar la terra i tot que trepitja. Sí, dona. Au, què feu parat, gendre? Doneu les gràcies a la vostra dona per la fidelitat que us ha demostrat. No, pare, no m'ha d'agrair res. Tot el que he fet i el que ell acaba de veure, ho he fet per amor a mi mateixa. On aneu, filla meva? Jo em retiro, pare, per
per no veure'm obligada a escoltar els seus compliments. Tens raó d'estar enfadada. És una dona que l'hauríeu d'adorar. I vos no la tracteu de mal que en deuríeu. Cinerosa! Està una mica ressentida per tot el que ha passat, però un cop l'hagi emmanyagat un xic, ja serà un altre. Adéu. Ara sí que podeu estar tranquil. Feu les paus i procureu demanar perdó pel vostre capteniment. Heu de saber que és una noia que ha estat educada en la més estricta virtut i no està gens acostumada a que s'espiguin d'ella i li atribueixin cap cosa lletja. Adéu. Estic contenta que s'hagin acabat les vostres trifundes. La seva conducta us ha d'omplir de goig. Callo perquè en Ronald no hi guanyaria res. Mai s'ha vist res de tan gros com la meva dissort. Sí, em meravello de la meva desestrogància i de l'enginy de la meva bandarra de dona a quedar sempre bé i fer-me quedar sempre malament. És possible que sempre perdi quan me les he camella. Que les coses s'hagin de capgirar sempre contra meva i que no hi hagi manera d'arribar a confondre el seu desvergonyiment. Oh, Déu meu, ajuda'm i atorga'm la gràcia de poder fer veure a la gent com m'està deshonrant.